L'Hospital Comarcal d'Amposta recuperarà a partir del pròxim mes de febrer el servei de part que s'havia traslladat a la Clínica Terres de l'Ebre de Tortosa des de la pandèmia. També s'ha arribat a un acord amb l'Institut Mèdic d'Amposta per a la Dona per a traslladar els parts que atenen de manera privada de pacients de la capital del Montsià. Ens derivaran 65 parts a l'Hospital Comarcal, més estos 20 que fem nosaltres, més 15 que hem tancat un acord en un ginecòleg que també els farà. Clar, ens situem al voltant de 100 parts i per tant això ens dona massa crítica, no per a poder fer només parts, sinó també per a poder fer activitats d'acompanyament i d'humanització dels parts a l'hospital. I a més poder-ho fer, podem contractar tots els professionals 365 dies i 24 hores, que és el que necessitem per a poder-los tirar endavant. Per què no s'han recuperat abans? Doncs possiblement perquè recuperar els parts, deixar-los de fer és fàcil, però tornar-los a fer implica tenir un pool de personal per a generar seguretat i no és un moment fàcil per trobar personal. Ara sembla que ja tenim el personal, sembla que tenim la condició per poder fer els parts altra vegada. L'hospital també s'alinearà amb el projecte Vincles per introduir figures professionals al servei de la dona i acompanyar-les emocional i psicològicament des de l'inici de l'embaràs, el naixement i durant el postpart. Sobretot a nivell emocional, que és quan la dona té moltes pors, les falses expectatives, poder donar aquesta mà, no? Volem implantar una figura que sigui una dona al servei de la dona per acompanyar-la en tot el procés. L'àrea ginecològica i obstètrica del centre també farà millores per humanitzar l'atenció de les mares i farà les intervencions de cirurgia ginecològica.